és bastant, Arcadi. És bastant gran, sí, Josep? Sí. Ui, hi ha hagut un problema, ha punxat Cunego. Ha punxat Cunego i ha estat a punt sí, veiem, de crear veiem, una muntonera sí. aquí al mig de la carretera. S'han hagut d'obrir tots, Cunego a punxar la roda del darrere i ha estat a punt de crear, de provocar una caiguda al mig del grup. Sort que aquesta gent són veritables equilibristes sobre les dues rodes i ha estat increïble com cap d'ells ha anat a terra. Volíem comentar que estàvem veient a Samuel Sánchez com es traia les cames de les fixacions per fer estiraments. El treball que ha fet en aquest descens, que ha anat al límit, que se l'ha jugat de cara a meta, provocat doncs, que aquestes cames, els quàdriceps sobretot, hagin quedat molt carregats i ara està intentant estirar-los per poder arribar en el tram final de la cursa en condicions. I un altre punt respecte a Samuel Sánchez. Coneixia perfectament el descens, just al moment que ha vist que la carretera era el punt que es posava a favor per les seves característiques.